Benvinguts i benvingudes en aquesta quarta sessió del curs de formació en línia sobre la figura i sobre l'obra de Josep Pla. Avui m'agradaria exposar algunes reflexions a l'entorn d'un dels llibres més coneguts, probablement més llegits, més traduïts de Josep Pla, que és El quadern gris, un llibre que es va publicar per primera vegada el Sant Jordi de l'any 1966, mentre l'escriptor estava realitzant un gran viatge transatlàntic a l'Amèrica del Sud i que, per tant, no va poder veure in situ les primeres reaccions dels seus lectors. M'agrada mostrar, en primer lloc, el llibre i m'agradaria fer un parell de reflexions, per dir-ho així, paratextuals, és a dir, d'allò que té a veure no estrictament amb el text literari, sinó amb allò que envolta el text. Aquest volum és el primer de l'obra completa de Destino, publicat, doncs, ja ho he dit, el 1966. És un projecte de molta ambició editorial i autorial. Editorial perquè s'acabarà convertint en un dels grans monuments de l'edició literària catalana del segle XX. 45-46 volums, amb aquest format i amb aquest disseny que ja formen part del nostre patrimoni cultural. El més habitual és que una obra completa reculli tot allò que l'escriptor considera de millor de la seva producció literària. Aquest volum té la particularitat, i no és pas un gest poc important, que en principi Pla el presenta com un text inèdit. És a dir, ell dirà que només és el meu dietari de joventut. Com veurem d'aquí una estona, tot el procés de la gènesi, de l'origen d'aquests textos, forma part també de la mateixa història interna del llibre. I el segon element que volia destacar és el seu títol, El quadern gris, i el subtítol, Un dietari, 1918-1919. Aquest no és un títol, com diuen els estudiosos, temàtic. El títol del primer volum no és un títol metafòric, per dir-ho així, com solen fer tants grans escriptors. No m'ho puc inventar, però no és anys de la meva joventut o dies de la meva joventut, el que sigui. El títol és ramàtic. Ramàtic, què vol dir? Vol dir que fa referència al rema, no al tema. És a dir, fa referència al gènere literari, és un dietari, i fixeu-vos aquí amb l'indeterminat, no és el meu dietari de joventut, sinó un dels dietaris que jo hauria pogut escriure sobre la meva joventut, i fixeu-vos també amb el rema principal, el quadern gris. El títol fa referència a la forma de l'escriptura i gairebé diríem el mateix objecte sobre el qual Pla projectarà la seva escriptura. És un quadern veritable de color gris, i en aquest quadern hi va escriure un dels possibles dietaris de la seva joventut. Quan Josep Pla va publicar El quadern gris, doncs, a la primavera de 1966, la lectura d'aquest llibre va causar una enorme sensació, un enorme impacte. I de seguida va sorprendre l'ambició, la maduresa estilística, les referències literàries a la literatura universal que aquell pretès jove de 21 anys exposava de manera aparentment modesta, aparentment senzilla, sense pedanteria. Però de seguida, alguns crítics ja es van adonar, probablement els crítics més intel·ligents, ja es van adonar que en aquell llibre hi passava alguna cosa. M'agradaria llegir un fragment d'una reflexió de Gabriel Ferrater, que em sembla que és el primer que es va adonar que allà passaven
coses, en aquell dietari hi passaven coses. Diu Gabriel Ferrater: el Quadern Gris és un llibre molt curiós, perquè es presenta com el diari dels 21-22 anys, però a aquesta edat no s'escriuen 800 pàgines bones. El diari és on una persona jove hi posa les seves bajanades. El que Pla va fer és agafar notes del diari i fer-ne contes. D'ells omplir els primers llibres. Aquests contes els ha reintroduït a dins del diari i deu haver reescrit tot el text. Aquí, aquesta reflexió de 1967, penso que Gabriel Ferrater és el primer que s'adona que Pla en realitat estava jugant maliciosament, de fet fent servir una sèrie de fal·làcies per autopresentar-se com si ja des de ben jove fos un escriptor consolidat i ben constituït. A partir d'aquesta reflexió de Gabriel Ferrater, anys després, voldria destacar que Joaquim Moles i uns anys després, Lluís Bonada, ja van anar estirant fils sobre la gènesi textual, incoherències en les dates, incoherències en algunes escenes, que van anar mostrant i demostrant que en realitat hi havia d'haver un dietari, probablement de joventut, escrit realment l'any 18 i 19, però que en cap cas aquell primer dietari, aquell dietari primigeni, era el que Pla havia publicat el 1966. Per tant, què sabem de la gènesi del Quadern Gris? Una qüestió que ha ocupat i preocupat en els crítics i en els estudiosos i que segurament també el lector, en el moment de llegir el llibre, s'ho planteja en un moment o altre de la lectura. Sabem que Pla va escriure l'any 18-19, potser abans també, potser després també, un primer dietari, allò que més o menys hem acceptat de dir-ne el dietari primigeni. De fet, ell en alguna ocasió, en l'obra completa, ja ho manifestava, ja ho explicava, com per exemple en aquest fragment. En passar per les terres més aviat àrides dels 18, 19 i 20 anys, vaig elaborar un diari més que menys íntim, en el qual anotava amb molta precarietat efectes de lectures i de contactes i de tota mena d'ingenuïtats. Josep Pla, Eugeni d'Ors, dins Homenots, primera sèrie, obra completa 11, pàgina 285. A partir de les pistes que de manera escadussera Pla havia anat deixant al llarg dels seus articles o de l'obra completa, vam poder confirmar, doncs, ja fa molts anys, que hi havia aquest primer dietari que finalment es va publicar en aquest format que imita les dimensions del dietari de joventut reals, aquest Quadern Gris, que per sorpresa de tothom s'acompanyava també d'un segon dietari de color vermell, vermell com, curiosament, com les tapes del que finalment serà el llibre, el Quadern Gris, publicat el 1966. Qualsevol lector que decideixi posar-se a llegir aquest primer dietari s'adonarà de seguida d'un fet que no deixa de ser paradoxal. No estem davant exactament d'un text literari. Estem davant d'un quadern, efectivament, com Pla mateix admetia, més que menys íntim, on un adolescent, un jove, ja no adolescent, ja algú que està entrant a l'edat adulta, anota cada dia algunes reflexions, algunes escenes, algunes lectures, algunes converses, com si fos una mena de recordatori, de pedrera, de paraules, d'adjectius, de personatges, d'imatges, d'escenes, per potser en un futur poder reelaborar o poder reescriure, poder, en definitiva, literaturitzar.
És un document interessantíssim perquè és com accedir al taller de l'escriptor o és com accedir, per exemple, com quan podem veure els esborranys, els dibuixos, les primeres provatures que Picasso va fer i que van acabar després essent el Guernica, el gran quadre del Guernica. Per tant, té un interès que va més enllà d'un interès, crec, filològic o estrictament genètic de comparació entre l'un i l'altre, perquè ens permet entrar en el mateix taller d'escriptura, en el mateix taller de l'escriptor. La major part d'aquestes reflexions, encara sense valor literari, sense interès literari, majoritàriament, la major part seran traslladades al que és el dietari publicat el 1966. Quan devia escriure el dietari o reescriure'l? La veritat és que no ho sabem. Sabem que és un llibre de gestació molt lenta, que, per tant, abasta des de l'any 18 fins a l'any 1966. És probable que sigui el llibre de tota una vida i després veurem el per què. Quin és el pretext d'escriptura d'aquest dietari? Si fem cas del llibre que llegim, del primer volum de l'obra completa, el pretext biogràfic que porta a l'escriptura del dietari és sobradament conegut i jo m'atreviria a dir gairebé que és famosíssim. La tardor de 1918, l'epidèmia de grip que assola no només Catalunya i l'estat espanyol, sinó tota Europa, obliga a tancar la Universitat de Barcelona, allà on Pla estava acabant els estudis de dret, i per tant torna a Palafrugell i està, per dir-ho així, desvagat, sense cap obligació acadèmica o familiar o personal, i serà en aquell moment que començarà a escriure el dietari. De tota manera, com sempre, quan parlem de Pla, de vegades hi ha una mena de vertigen metodològic que ens fa gairebé com en les capses xineses o amb les matrioshques russes, que vas obrint-ne una i sempre n'hi ha una de més petita a dins i sempre penses que has arribat a l'última i encara en queden més. Tenim, des de fa ja molts anys, coneixem un document biogràfic que és de 1914, en el qual, curiosament, Pla explica l'escena de l'epidèmia de grip, però 4 anys abans, i en comptes d'una epidèmia de grip, és de tifus. És una carta que Pla no va arribar a enviar a un hermano honorato, del Col·legi dels Maristes de Girona, on Pla havia estudiat el batxillerat. I aquesta carta diu així. Reverendo hermano Honorato, muy querido maestro y amigo, el verano pasado lo pasé en Calella. Pasamos un mal mes de agosto por la guerra y por los muchos intereses que en los países beligerantes ponen los muchos señores que veranean en Calella. No hubo guerra en Calella, pero tanto hablar de ella me fastidió tanto que sentí deseos de marchar. Fuimos a Barcelona. Me matriculé y apenas hacía un mes que estábamos, nos sale la epidemia del tifus o lo que fuere y salimos para Palafrugell, desde donde le escribo. Josep Pla, Palafrugell, 23 de setembre de 1914. No ens podem allargar, tot i que és una qüestió apassionant, probablement una de les grans qüestions de la filologia catalana contemporània, no ens podem allargar en la comparació entre el dietari primigeni i el dietari finalment publicat el 1966. Qualsevol lector pot fer, a partir de la transcripció literal que trobarà en aquesta edició, la comparació paraula a paraula, frase a frase, expressió a expressió,
de tot allò que Pla afegeix o retalla, de tot aquell alè literari, de tota aquella ambició que finalment Pla insuflarà en el seu dietari reelaborat o reescrit. Potser només amb un sol exemple podem veure aquesta dimensió literària que finalment tindrà el dietari. Segur que tots els lectors recorden la primera pàgina del Quadern Gris, perquè és un començament gairebé de novel·la, com veurem més endavant. És un començament en què tot cristal·litza, tot conflueix. Pla tria el 8 de març de 1918, és el dia del seu aniversari, ell compleix 21 anys, en aquells moments, en aquella època, diguem-ne que administrativament els 21 anys era l'entrada en el món dels adults, i fa coincidir el seu aniversari amb una escena familiar que té gairebé una dimensió proustiana, amb el pa de pessic que porta la mare i amb el petit balanç que fa el jove protagonista sobre el fet que realment es troba desvagat, la universitat ha tancat i tindrà temps per posar-se a escriure. En el quadern primigeni això no és exactament així. És a dir, és igual però és diferent. En el quadern primigeni l'escena no passa el 8 de març, sinó que passa el 13 de juny, que és Sant Antoni, el dia del sant del seu pare. I el pa de pessic no és un pa de pessic, sinó que, com veurem ara, és un arròs familiar. El fet de traslladar-ho de dia, de situar-ho en el dia del seu aniversari, de passar del protagonisme del pare al del protagonisme de l'autor del dietari, tot fa que cristal·litzi, que conflueixi amb un començament que té realment una dimensió literària inesperada per a qualsevol lector d'un dietari. 13 de juny, 1918. Sant Antoni, sant del meu pare. Quan arribo al menjador, tota la família és ja entaulada i fa una estona que dina. Per molts anys, pare, dic una mica confús. Fa el meu pare sense deixar de mirar el plat d'arròs. La família. Quina cosa més curiosa és la família. Com que una de les coses que més m'ha entretingut ha estat la lectura de memòries i papers personals, em decideixo a escriure aquestes notes pensant que potser hi haurà algú que, com m'ha passat a mi amb documents de més qualitat, certament, hi passarà algun dia a la vista. 8 de març de 1918. A l'hora de les postres, a l'hora de dinar, apareixen a taula una gran plata de crema cremada i un pa de pessic deliciós, flonjo, daurat, amb un polsim de sucre ingràvid. La meva mare em diu: ja saps que avui fas 21 anys. I en efecte, seria absurd de discutir-ho. Avui compleixo 21 anys. Dono una ullada circular. El meu pare menja en silenci, en un estat de perfecta normalitat. La meva mare no sembla pas estar tan nerviosa com sol habitualment. Com que en aquest país només se celebren els sants, la presència del pa de pessic em fa malfiar. La família. Cosa curiosa i complicada. Decideixo de començar aquest dietari i escriuré just per passar l'estona, a la bona de Déu, el que se m'anirà presentant. Josep Pla, El quadern gris, obra completa 1, 1966, pàgines 87-88. En tot cas, tot i l'interès filològic, documental, històric que té la història del quadern gris, de la redacció, de l'escriptura del quadern gris, amb l'interrogant que encara no sabem de fet en quin moment, en quina dècada, per dir-ho així, es produeix la redacció més intensa. Probablement hi ha diverses fases de redacció, potser als anys 20, potser als anys 30, potser més aviat diríem cap als 40-50. Més enllà de tot això, el que és indubtable és que el quadern gris és un dels llibres més importants de la història
de la literatura catalana contemporània. Per què diem que és un llibre important? De què parla aquest llibre? Quin és el principal motiu literari que fa que els lectors s'interessin per aquest llibre? Comencem per un fet, encara lligant-ho amb les reflexions anteriors. La dimensió novel·lesca del Quadern Gris. Evidentment, el Quadern Gris no és una novel·la. És un dietari reescrit, reelaborat, és un dietari que podríem dir literaturitzat, ficcionalitzat, també podríem dir que són unes memòries autobiogràfiques en forma de dietari, però tot això en realitat no és el seu principal interès. Per mi, el principal interès d'aquest llibre, i crec que per aquest motiu Pla el situa de manera absolutament estratègica com el primer volum de la seva obra completa, per mi aquest dietari és una mena d'anys de formació, ja ho he dit abans, de novel·la de formació, de novel·la d'aprenentatge, en què ens trobem amb un protagonista que és un jove lector que vol ser escriptor. I per tant, en realitat, la història que explica és l'adveniment d'aquest jove tímid, insegur, probablement massa ambiciós, l'adveniment d'aquest aprenent d'escriptor a l'escriptura, a la literatura. I aquest adveniment es produeix de manera molt lenta, molt progressiva, i això el dietari li permet anar dosificant i anar destil·lant tots aquests aprenentatges. Això es produeix d'una banda a través de la lectura de grans clàssics de la història de la literatura universal que complementaran la seva formació. Pensem aquí en tots els elogis que hi ha per Stendhal, per Nietzsche, per Montaigne, per Baroja, encara que el discuteixi, per Eugeni d'Ors, encara que el discuteixi. A més d'aquestes lectures que seran fonamentals perquè Pla vagi adquirint una veu pròpia, un estil propi, a més d'aquestes lectures hi ha el fet que Pla troba a l'Ateneu Barcelonès una sèrie de persones, de mentors, de germans grans, diguem-ho així, de persones que més experimentades, més llegides, més viatjades, pensem en tota la penya del doctor Borralleres a l'Ateneu Barcelonès, pensem evidentment en un Alexandre Plana, com veurem després, en un Eugeni Xammà, amb el mateix doctor Borralleres, amb una sèrie de personatges que van de la biblioteca al bar, al pati i a la penya de l'Ateneu. Pensem en un Enric Jardí que porta els diaris que venen de França, pensem en un Josep Maria Junoy, pensem evidentment en un Josep Maria Segarra, més company de generació de Pla que no pas els altres. És a dir, és una mena d'universitat alternativa, ja que Pla és molt i molt crític en el llibre amb els professors d'universitat. De fet, diu que no ha conegut mai persona més asa que un professor d'universitat i probablement tenia raó. És una mena de professorat alternatiu que aniran mostrant en aquest jove aprenent d'escriptor i de lector allò que realment serà important en la seva formació. I després hi ha, a més de les lectures i d'aquests germans grans, hi ha aquesta obertura cap a l'exterior del jove protagonista que es dedica a passejar a les nits per l'Eixample, pel port de Barcelona, al peu de la muntanya de Montjuïc, que observa, mentre passeja per la Rambla, tota una sèrie de personatges més o menys pintorescos o estrafolaris i que van, per dir-ho així, constituint una mena d'escola de la vida, dirà Pla, d'aprenentatge a partir de la seva curiositat, de la seva observació, de la seva descripció de la realitat.
És a dir, que el lector va veient com, a poc, aquest jove va adquirint les credencials del que finalment serà un gran lector i un gran escriptor. Penso que un dels grans temes del Quadern Gris és la por. I m'explico. La por que sent aquest jove aprenent d'escriptor. Les pors. En primer lloc, ja n'hem parlat, l'epidèmia de grip. Pla diu de manera, no sé si amb un cert humor negre, que la grip iguala a tothom, perquè o tothom o l'ha tingut o la tindrà. Però enmig d'aquesta nota més o menys irònica o humorística hi ha un contacte molt estret del protagonista del dietari amb la mort, amb l'experiència de la mort. A les primeres pàgines del Quadern Gris hi ha molts morts, hi ha enterraments, hi ha la por de tenir la grip, hi ha la por de morir de grip, hi ha la por de tenir febre una nit. La por és un element, és un motor realment que motiva el jove escriptor a posar-se a escriure, a entrar en una mena de confidència amb el paper. Aquesta por és una por molt física, molt corpòria, i crec que és molt important destacar-la perquè forma part de l'espina dorsal d'aquest llibre. Però després hi ha moltes altres pors que van apareguent en el llibre. La por de no tenir diners. És molt fàcil ridiculitzar la relació de Pla amb els diners, però en el Quadern Gris hi ha un fet familiar, biogràfic, interessant. El pare de Josep Pla, que era un rendista, que era un home, diguem-ne, de bona posició econòmica, degut a diversos negocis que van acabar fracassant, de fet, es va acabar pràcticament arruïnant o tenint problemes econòmics. De manera que aquest jove aprenent d'escriptor, que sempre ha viscut en una família benestant, recordem que els primers anys d'estudiant a Barcelona, Pla i el seu germà vivien en un pis al carrer Mallorca, on tenien una cuinera, una dona de fer feines, una persona que també apareix en el llibre que es feia càrrec d'ells. Tot això s'acabarà i Pla haurà d'anar a viure en diverses pensions modestes o gairebé diríem de mala mort entre el carrer Palà i la Rambla, degut al fet que el pare de Pla ja no podrà pagar-li els estudis. Hi ha aquesta por de pensar com es guanyarà la vida, de quina manera es podrà professionalitzar. Hi ha també altres pors lligades amb la seva enorme timidesa, la timidesa d'aquest jove Josep Pla, que com diu ell mateix, potser és la timidesa el que el portarà després a cometre algunes accions plenes d'audàcia. La timidesa davant de les noies, davant de les dones, la dificultat de relacionar-se amb les noies que apareix al llarg del llibre, la inseguretat davant del fet que se sent incapaç de tenir una relació amorosa o de tenir una relació sexual i amorosa amb una altra persona. Hi ha encara, esclar, la por de no poder arribar a ser escriptor. El llibre és ple d'esborranys, de temptatives, de moments de crisi tòpica, per dir-ho així, del jove escriptor davant de la pàgina en blanc. Estripa papers, estripa esborranys, envia articles a diverses revistes comarcals, sempre amb la inseguretat de si li publicaran o no, de si agradaran o no. Hi ha una mena d'insatisfacció que, de fet, el perseguirà tota la resta de la seva vida, insatisfacció que és el pèndol de la seva enorme ambició com a escriptor. Ja també encara em deixava la por de no poder aprovar la carrera, perquè és un dels grans temes també del llibre. Pla estudia 5è curs de la carrera de Dret
i no suporta ni les assignatures, ni els temaris, ni els professors, ha d'empollar i s'ha de treure, per dir-ho així, la carrera de sobre perquè en cap moment pensa que podrà arribar a ser o a exercir d'advocat. Totes aquestes pors acaben cristal·litzant en el dietari i, com veurem ara, finalment serà la literatura el que permetrà girar, convertir totes aquestes pors no només en una matèria literària, sinó en l'element central de la formació del lector i de l'escriptor. Per acabar ja, m'agradaria remarcar un episodi que apareix ja al final del quadern gris i que no figura en el quadern primigeni, perquè no pot figurar-hi, com ara veurem, que és una conversa recreada, o potser és una síntesi de moltes converses mantingudes amb el gran amic de joventut de Josep Pla, que era Alexandre Plana. Alexandre Plana, poeta, narrador, crític d'art, molt rellevant en l'època del quadern gris i que avui, curiosament, per aquestes coses en què tot puja i baixa, com admetia el mateix Josep Pla, avui és un escriptor molt poc valorat, o potser més valorat com a mentor de Pla que no pas per la seva pròpia obra, com ha passat tantes vegades en la història de la literatura. Recordem el mestre de Baudelaire, Théophile Gautier, que gairebé sempre és recordat com a mestre de Baudelaire i no pas per la seva pròpia obra. Al final del quadern gris hi ha una conversa força llarga entre Plana i Pla. Plana li diu que el projecte... Plana ha pogut veure aquests primers textos insegurs del jove Josep Pla i Plana li diu que allò no va enlloc, que Pla no ha trobat encara la seva pròpia veu narrativa, que imita altres escriptors que li agraden, que fa servir paraules que només les fa servir perquè li sembla que sonen literàries, que fan literari, però que en realitat són paraules de contingut buit, que barregen neologismes, amb arcaïsmes i dialectalismes, que no ha sabut trobar encara el seu propi registre literari, la seva pròpia veu. Pla diu, o fa creure, que queda realment sorprès davant del que Plana diu el seu fracàs, el fracàs literari. Plana li diu que ha de canviar de la seva manera d'escriure, ha de canviar d'estil, ha d'assumir la seva pròpia veu. I aquesta conversa acaba amb una escena que és absolutament magistral, perquè fa canviar tota la perspectiva del dietari i introdueix encara més aquest alè novel·lesc del qual parlàvem abans. Al final de la conversa, doncs, Plana li diu a Pla, o Pla ens fa creure que Plana li va dir aquestes paraules. Vaig pensar llargament en tot el que Alexandre Plana em digué en el curs d'aquesta conversa, que fatalment he donat molt abreujada. I haig de confessar que el que em digué em produí un gran efecte. Vaig estripar una gran quantitat de pavers, tot el que havia elaborat durant tants anys i amb tanta dificultat, amb estil, diríem, noucentista, per dir-ho d'alguna manera. De seguida que vaig poder, vaig començar a escriure aquest quadern. El quadern gris. Josep Pla, El quadern gris. Obra completa 1, 1966, pàgina 819. Clar, l'element clau és aquest, de seguida que vaig poder, vaig començar a escriure aquest quadern, el quadern gris. És a dir, el llibre que estem llegint. Això és allò que en francès en diu una mise en abîme i torna a ser la qüestió de les matrioshques que cada vegada són més petites i no s'acaben mai. És a dir, al final del llibre, l'escriptor ens diu que el llibre que estem llegint
està escrit, i que portem ja 700 pàgines llegint, està escrit seguint els consells, les directrius que li va donar Alexandre Plana la primavera de 1919. Això és un element absolutament literari que no podem trobar en cap dietari referencial, en cap dietari que segueixi les normes del gènere dietarístic, perquè ens està reconeguent precisament que aquest és un dietari factici, factici en el sentit més positiu i més literari del terme. Acabem. Penso que per qualsevol lector que vulgui saber qui era Josep Pla, quina mena d'escriptor va ser, quin era el seu món imaginatiu, quin era el seu món de referències, el Quadern Gris és probablement el llibre més indicat. És un llibre on hi ha tantes coses, tantes reflexions sobre la vida, sobre la literatura, sobre la realitat, sobre Catalunya, sobre Europa. Cadascú hi pot trobar segurament allò que més li interessi. Però potser també hem d'admetre que encara no està tot dit sobre aquest llibre, ni molt menys. És un llibre molt obert. I amb això sí que això el fa molt diferent d'una novel·la qualsevol. L'acosta a una gran novel·la, a una gran obra literària. És una obra que queda oberta, que continua plantejant, formulant interrogants. Com, per exemple, el que acaba plantejant en aquesta carta de finals de 1966, Pla al seu editor Josep Vergés. Gairebé tot el que m'ha dit la gent del llibre fa rebentar de riure. Encara no he trobat ningú que s'hagi fet càrrec que el llibre és inusual en aquest país. El defensen per raons purament banals, perquè és distret, o irònic, o té amenitat. Però tot això, en un escriptor corrent, a tot arreu s'ha de pressuposar, s'ha de donar per entès. Hi ha alguna cosa més que tot això. Què és el que hi ha? Carta de Josep Pla a Josep Vergés, 15 d'agost de 1966, dins Imatge, Josep Pla, obra completa 46, pàgina 447. Aquest interrogant que va escriure Pla fa ja tants anys no ha trobat encara una resposta definitiva i esperem que no la trobi, perquè aquesta és probablement també una de les claus de la literatura. Cadascun dels lectors del Quadern Gris continua també carregant a les seves espatlles aquest interrogant de l'escriptor. Penso que qualsevol persona que vulgui conèixer la literatura catalana, per descomptat, però qualsevol persona que vulgui escriure en català, d'una manera o altra, ni que sigui per distanciar-se'n també, ha de passar per la lectura d'aquestes 800 pàgines, 700 llargues pàgines de prosa literària catalana que converteixen a Pla, del qual ara commemorem els 40 anys de la seva mort, de la seva desaparició, el converteixen en un dels grans clàssics de la literatura catalana contemporània.